Som deixalles, bombolles. Acceptem la nostra condició. Prim, mira! És el símbol de la piràmide màgica! Podeu ajudar-me? Estic perdut. No sé a on anar. Esteu buscant el lloc d'on ve el noi, oi? Ja ho sé! Ens estàs portant a la piràmide màgica! Com et dius, noi misteriós? La piràmide màgica existeix, però ell no hi té res a veure. La capsa brillant! Corre, noi! La teva feina és protegir-lo. No sóc només grossa! Bombolles! Estrena als cinemes el 17 de desembre.